presentar el llibre, venim a fer una exposició pedagògica sobre què està succeint en aquest moment i quines vies de sortida troba l'autor a través d'aquest bloc tan prolífic amb el que ens obsequia. El debat ha tingut un biaix molt legal, més legalista que legal, diria jo. Tenim un govern a l'Estat que pensa en l'Aranzadi, és com si tingués un Aranzadi dintre, i tot ho remeten a una legalitat que ells associen amb la Constitució espanyola. Que no hi cap dins la Constitució espanyola no és legal. Clar, aquí la primera idea que tenim és que més que de legalitat hem de parlar de dret, i el dret és molt més ampli. El dret és molt més ampli, inclou doncs tot un seguit de normes que, entre altres coses, també la Constitució les recull i també vinculen a l'Estat espanyol. I aquí tenim doncs principis com el principi d'autodeterminació dels pobles, que és un principi doncs que fins fa dos dies ningú volia saber res. Aquí algú es va treure la gran invenció doncs el dret a decidir. Per a parlar del llibre de Pau Miserats, jo penso que primer el que cal és fer una consideració que és molt important, el fet que hi hagi llibres que el que fan és obrir una finestra en aquells episodis, aquelles accions, aquells relats, que el que fan és enriquir el context sociopolític d'una societat, com és la catalana aquests últims anys, però que no sempre són el relat oficial. El relat oficial, no només a Catalunya, de manera natural tendeix a un reduccionisme, no? I a fer una simplicitat dels fets, a vegades perquè la pròpia creació de les notícies t'hi obliga, no? Perquè estem en un món en què tot va molt ràpid i el que era notícia ahir demà ja no ho és, no? Llavors hi ha aquesta tendència a fer el missatge d'una manera molt simplista. Damunt, perquè en Pau segur que ens ho explicarà molt bé, que jo he trobat interessant, és que el títol ja ho diu, per defensar la democràcia, referèndum. No diu per defensar el referèndum democràcia, sinó per defensar la democràcia referèndum, és a dir, per a defensar els principis democràtics posem en exercici la democràcia, perquè la democràcia no és una entelèquia, la democràcia només existeix quan s'exerceix, i el referèndum és un gran exercici de diàleg, de participació, de tots aquells valors que en una democràcia republicana, que és el gran diàleg constant, no? La democràcia dinàmica, la democràcia que construeix el dia a dia, és del tot necessari. Què ha passat aquí? Tanquem el llibre el dia 15 de gener, per produir-lo a l'imprenta, i mentre estaven fent el tiratge, el dia 30, ens assabentem que les Nacions Unides han enviat una carta a l'ambaixadora espanyola a Ginebra, davant de les Nacions Unides, que la teniu, donant fotocòpia tot, si se n'hi ha més per allà darrere, demanant-li explicacions del que està passant amb ell. Perquè li diuen, el senyor Zayas, que és l'expert internacional, que s'ocupa d'aquests temes, diu, escolti, jo he fet un informe l'any 2014 a l'Assemblea General, que està aprovat, on es defensa el referèndum com a eina democràtica, com el mètode més adequat per poder conèixer l'opinió d'un poble. I li diu, no veiem clar el que estan fent vostès de perseguir judicialment els seus polítics. Li dona una sèrie de recomanacions i me vol explicar què està passant. Li demanen explicacions, però igualment oficials. I el senyor Armengol estarà d'acord que el marc en el que podem nosaltres ajudar-nos i defensar aquesta tesi no és el marc legal espanyol, sinó el marc legal del dret internacional. I aquest és el fenomen curiós, perquè és clar, quan parlem de referèndum i no parlem de dret a decidir, no parlem de consulta, que no sabem ben bé si és una consulta o una manifestació o un acte festiu, estem parlant d'una cosa seriosa, que és que un poble es determini i decideixi per si mateix què vol fer, com es vol legislar, com vol fer anar la seva economia i la seva vida social, és a dir, totes les potes que hi ha darrere del referèndum, doncs resulta que això està previst per les Nacions Unides. I està previst des de 1945, cosa curiosa.